Un negoci familiar fundat fa més d'un segle és testimoni, en present, del passat industrial i obrer al barri del Poble Nou. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Pere IV 193, al barri del Poble Nou, tot just davant d'un negoci centenari fundat el 1917, tot un referent en vestuari i calçat laboral. Aquest negoci va ser fundat pel meu avi, el senyor Antoni Poblet Fabregat, a l'any 1917. En aquest local es feien transaccions de teixits amb el nord d'Àfrica i, com a nom, tenien panyeria a l'africana. El meu avi, ara quan va poder, va comprar-lo després de passar moltes vicissituds. Com que no hi havia mitjans, va esborrar les primeres lletres de panyeria a l'africana i va posar sastreria a l'africana. Aquest és l'origen del nom pel qual tothom ens coneix. Ens trobem en el barri del Poble Nou. Aquest barri, a principis del segle XX, era un barri fortament industrialitzat, moltíssimes fàbriques, molt soroll, molt fum, molta gent obrera. El meu avi va començar fent roba a mida, trajos a mida, per no el dia a dia, sinó pels caps de setmana, perquè abans la gent es vestia de maco pels caps de setmana. El meu avi va veure l'oportunitat de que la gent necessitava roba per anar a treballar. I mica en mica va anar dirigint la confecció de trajos a confecció de roba per anar a treballar. Han sigut moltes les vicissituds amb les que ell s'ha tingut que afrontar, però ell va comptar amb l'ajut tant del meu pare, en Jordi Poblet, com del meu tiet, Manel Poblet, i també més tard la del meu cosí, en Joaquim Poblet. Juntament amb ells van anar evolucionant cap al món de la indústria per vestir-la. Però no només a la indústria, als serveis, al comerç, a tota la ciutat de Barcelona. La uniformitat ha anat evolucionant també en el temps, ens hem tingut que anar adaptant. Hem de pensar que aquí, que hi havia un fort nucli industrial, quan ens el van retirar va ser una de les grans dificultats en les que ens vam trobar, perquè de fet Uniformes l'Africana ha estat vestint a la gent obrera, a la gent que treballem. El tipus d'uniforme, el tipus de teixit també ha experimentat un canvi bastant important, en el sentit que abans era el cotó, després el tergal, després el polièster. Ara, actualment, la gent busca practicitat, que abans no la tenien. Abans la gent tenia que rentar a mà, no existien les rentadores, estendre-ho, que s'assequés. Però de mica en mica ens hem anat tornant tots plegats més exigents. Avui per avui, per exemple, la gent el que busca és poder canviar-se el seu uniforme, rentar-lo i posar-se, ni planxar-lo, ni tenir que fer gaire cosa més. I a poder ser que sigui amb teixits tècnics que et permetin còmodament desenvolupar la teva feina en el teu dia a dia, perquè els uniformes són una peça fonamental en el món del treball. Si no estem còmodes treballant, difícilment treballarem a gust. I aquesta, d'alguna manera, és la nostra responsabilitat. No és gens fàcil ser emblemàtic i molt menys ser històric a la ciutat, pel que ha representat i pel que representa. Tots els emblemàtics crec que tenim una línia comú, que és l'estima i el sentiment pel que fem. Crec que ningú que no sentís i estimés els seus negocis, en aquest cas el meu, difícilment podria continuar endavant. Per la ciutat, ser emblemàtic entenc que és un gran tresor, perquè sense aquest tresor no podries explicar com era la ciutat abans. I que trist en els nostres fills no poder mantindre aquests emblemàtics, aquests negocis emblemàtics que, com el meu, ajuden a explicar el per què avui som part de l'ahir. Pare meu, que ja no ets al poble. Pare meu, que potser algun dia molt distretament estimava. Se'm fa molt difícil pensar què passaria si entrés el meu pare o el meu avi per la porta. Suposo que estaríem molt orgullosos, però més orgullosa em sento jo d'ells per avui poder estar aquí. Va per ells. Pare meu, que ja no ets al poble.